més de l'heroi digne, conegut per tindre una de les coses prehistòriques més antigues d'Europa, com és la cova del Dolmen i molt a prop de la torre de guaita que va servir en el passat per avisar a la població dels atacs pirates. Hi havia una platja. Era una platja amb poca arena, però tenia el fons marí més bonic de tots. A l'estiu, quan brilla el sol, la superfície de la mar es torna color verdalga i de vegades turquesa. Les algues des del fons viu són molt boniques quan estan vives i al seu voltant hi conviuen milers d'espècies marines, com ara perla i gallito, dues mantarratges bessones que... Mireu, mireu, així estan. Animals marins. Jo sóc Rayito, Rayito el valent. Sóc el més graciós, també intel·ligent. Mai he tingut por i sóc un mimet. Consentit a casa i a tot el fos marí. Tinc un germà que es diu Rayito, tira la pedra i amaga la mà. És un torronció, la mal consentís, sempre m'assusta i es burla de mi. La meua persona s'ha fet coralana, s'alimenta de corall. Si nosaltres som omnívors, és molt poriga i fàcil d'enganyar. Mireu, mireu, ahí està. Ah! Neptú meu! Mira, Perla, mira darrere teua, hi ha un monstre! On? Que por! Poriga, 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 ja, ja, ja! Rayito, no m'espantes més! Contada te dia, Perla. Bueno, ha sigut el millor dia, perquè s'han burlat de mi. I qui s'ha burlat de tu? Espera, que s'ha hagut els meus amics i jo. Rayito, no em facis de gràcia! Mira, Perla, mira darrere teua, hi ha un kraken! Oh, no! Que por! Rayito, no m'espantes més! Poriga, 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 ja, ja, ja! Rayito, para ja! Doncs mira tu, darrere teua, el peix del sac! Ai, que por! Et penses que em vas espantar? Doncs mira, mira, ara sí que és veritat, un humà darrere teu! Sí, clar. I ara em diràs que és un contaminador. Jo no tinc por, Perla. Eres tu la de la por. Calla't ja, que eres pitjor que un lloro submarí. Vinga, Perla. M'ho passes molt fàcil. Tens molta por a la foscor. Recordes ahir que et vaig apagar la llum mentre la dutxaves a la vaporina? No em facis de gràcia. Doncs a mi sí. O quan dos et posa un pelús de peix globus per la cara i et despertes. Sí, clar, i ara per la teua culpa tinc un trauma. Estic cansada. I jo també estic cansat. Cansat de quan vaig a pescar un peix, et poses davant i deixes que s'escape. Els peixos són animals marins. No els hem de matar.
Sí, clar. I què mengem? Coral, com fas tu? No es podem alimentar sols de coral. Les mantarralles som omnívors. Mengem peixos. Para ja, li ho contaré a la mamà. Em dóna igual, perquè sóc el preferit. Mira, mamà, Perla m'ha aixafat. Perla, demana-li perdó al teu germà. En sèrio? Estic... Poriga, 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 ja, ja, ja. Estic farta! Estic farta, molt trista, també cansada, tinc molta por a la foscor. Rayito siempre es burla de mí y cuando me enfade la mare em rin. Estic farta, molt trista, també cansada, tinc molta por a la foscor. Estic farta, molt trista i assustada. Ah, sembla que vinga algú per l'horitzó. M'amagaré esta planta submarina. Mantarraya, m'aproparé. Taronjot, no t'acostes. Diu Taronjot que et menjarà. No patiu pel vostre germanet. Sóc Coralana. És molt bonica. No t'arrimes més, Taronjot, que et farà un mos. No patiu pel vostre germanet. Sóc Coralana. Hola, Coralana. El meu nom és Taronjot. No, no, el meu nom no és Coralana, el meu nom és Perla. Veus? Ens està enganyant. Ens vol atabalar, Taronjot. Per... Diu que fuges d'ella. Disculpeu, torna a començar. Soc Perla, una mantarràtia tímida, i Coralana significa que sols menja coral i plàncton. Soc una enamorada del món marí. Mai em menjaria uns peixets tan simpàtics com vosaltres. Diu que encara no se'n refia massa d'esta tal Perla Coralana.
Però podem ajudar-la, veritat? Sí, per favor, m'he quedat enganxada a esta planta estranya. Però què fas? Si la molles, corren per i que es menja després. Veus, Taranja diu que el codi de la mare entre nosaltres se sent de protegit, però per què anomenem els humans? Jo no veig a fumar. Diu que no és una planta, són uns plàstics al qual ha quedat enganxada, cosa dels humans. Oh, Taronjot, seguirem el codi de la mar i confiarem amb la mantarràdia. Moltes gràcies, peixets. Podeu confiar en mi. Mai vos menjaria. Que gorrinos, eixos humans. Moltes gràcies, Taronjot. De res, mantarratja bonica. Sabeu una cosa? Jo des del principi també vos tenia por. Oh, Taronja, ara li explique. Entesos, ara li dic. Diu el nostre germanet que has d'aprendre a no tindre por dels peixos com nosaltres. Tu estàs dalt de la cadena alimentària i encara que sigues coralana, els peixos som els que tenim que tindre por a tu i no al revés. Has de confiar un poc més en tu mateixa. Gràcies. Però què és això? Diu que és una xarxa que utilitzen els humans per a... per a caçar-nos. Deixeu-me a mi, rossegaré la xarxa i quedarem lliures. No estic segura, però prova. Diu que ens organitzem. A la E3 mosseguem a la vegada. Una, dos i tres. No ha funcionat. Necessitem ajuda. Ajuda! Ajuda! Ajuda, per favor! Diu que... ajuda! Ajuda! Qui ajuda. Són estos? Més depredadors? No! Igual ens ajuden. Perla, però després podem fer-nos un mosset, no? Que en tens una mantarràdia, tu no tens por. No diguis això. Tranquil, nosaltres vos salvarem. Sí, i en acabar, se'ns menjaré. De pressa, Brownie, sembla que comencen a desplegar la xarxa. Vos puc ajudar? Tu, agafa'm una forta abraçada als teus amics. Jo electrificaré la xarxa. I el meu primer squid amb un cop net de katana la trencarà. Preparat, Brownies? A la de 3, a la de 2, a la de 1... Brownie electrificant! I cop de katana, xarxa foradada! Vinga, doneu-me la van, que la xarxa se'n va! Agafeu-me! Eixiu! Agafeu-vos de mi, que vos ajude així! Gràcies, Taronjot! De res, man. Mantarratja bonica. Esteu bé, família? Sí, però nosaltres ja marxàvem. No descanseu un poc? Sí, descansem, que m'he quedat esgotat. Taronjot, el nostre germanet diu que marxem ja. Sols un poquet. Això és un calamar, els calamars mengen peixos. Ui, que tard es fa. Marxem, marxem. Tenim pressa, perquè el nostre germanet Taronja té visita a l'ogopeix. Perquè, com heu vist, té problemes en la parla. I diu que es fa tard. Adeu, amics. Adeu. Germanets molt diferents. També tenim por. Les depredadors. Tres germanets molt diferents. Thank you.
Sembla que ens tenien por. No, normal. Són una espècie de depredadors. I així esteu. Una mantarraia i un calamar. Que han així per... Aletes! De mi no tenien por. Soc coralana. Oh, jo també. En serio? Sí, ja fa un temps i ara encara no soc conscient que els peixos als quals salve em fugin acovardits. Normal. No des que t'ho hagi que explique el que menges o deixes de menjar. A mi m'ha passat el mateix quan els he conegut. Ah, però hi venen amics teus? Sí, home, uns peixos amics d'una mantarraia. No, els he conegut un poc abans que vosaltres. M'havia quedat enganxada en aquells plàstics d'allà. Ja, brutíssim és brutícia, que l'ésser humà tira la platja de tavernes. A més d'un peix hem hagut de salvar d'aquests plàstics. Moltes gràcies. Si no haguera estat per vosaltres, a saber què ens haguera passat. Doncs estaríeu en una barcassa humana. Sí, cada vegada hi ha més pesca descontrolada. Nosaltres ens dediquem a salvar els nostres germans. Ens regim per la llei de la mar. Som del Greenpeace marí. Perseguim el rastre de les barcasses en xarxes grans i defenem el nostre territori. De fet, Brownie, deuríem de perseguir la xarxa que acabem de foradar. Així és, Squiddy. Cuida't, mantarratja! I ara, com diuen els peixets, torna a casa, que es fa de nit. Adeu, mantarratja! Adeu! Adeu! Tornar a casa? Tant de bo, però... no sé on estic. Trista, perduda i assustada, tinc molta por a la foscor. Enrabietada, plorant, he marxat de casa i ara estaran molt preocupats. Estic trista, perduda i assustada, tinc molta por a la foscor. Estic trista, perduda, també cansada. De sobte es va trobar davant del coral sagrat, del qual tantes vegades havia sentit parlar a les ancianes. De i penjaven les fruites més sabroses de tot el regne marí. Perla en va agafar unes quantes i quan se les va acabar es va quedar adormida. Eixe dia havia après moltes coses. A confiar un poc més en ella, a confiar en els altres. També havia après que estava dalt de la cadena alimentària dels animals marins i que tots els animalets amb els que s'havia trobat tenien por. Por als depredadors, por als humans, però... començava a adonar-se'n que la seva por a la foscor no era tan important com la tristesa que sentia a l'estar lluny de casa. Trobava a faltar a Rayito, sí, al seu bessó i a la seva mamà. Namasté, amigues i amics del Fons Mari, i benvingudes al vostre canal Radio Yogasa. Bon.
preferit. Avui anem a fer la postura de l'anguila. Anem a agitar-nos al fons marí mirant cap a baix. Agafarem l'aire per les branques i el soltarem per la boca. Podem recolzar les aletes pectorals a l'arena mentre pugem el cap fixant la vista en l'horitzó. Uf, m'havia quedat dormida. Qui és? Sembla una tortuga. Descanseu. Hola, tortuga. Repetirem este moviment fins a 5 vegades durant 10 segons. Hola, tortuga. Em podries ajudar? Estic perduda. Comencem la segona sèrie. 1, 2, 3, 4. Hola, tortuga. Ho esteu fent fenomenal. Ara descanseu. Hola. Em podries ajudar? Estic perduda. Iniciem la tercera Hola, tortuga. Disculpa que haig apagat la ràdio, però necessito ajuda. El meu nom és Perla. Hola. Hola, carinyet. Perdona, però la tia està sordeta i com tenia els ulls tancats... El meu nom és Turti. M'ajudes a alçar-me? Clar. Gràcies, carinyet. Com et dius? Em diuen Perla. I en què et puc ajudar, Perla? Doncs m'he perdut. Tu ets de la zona de Goleta, veritat? Allí hi ha població de mantarràties. Sí, on estem? Al terme de Xeraco. No! Per què tens pesar? Perquè m'he variat amb el meu germà. He estat a casa a desemboirar-me i entre l'enfado, la ràbia... M'he quedat enganxada als plàstics i uns peixets molt simpàtics m'han salvat. Després, una xarxa humana ens ha intentat pescar. Aleshores, un calamar i una medusa del Greenpeace marí ens han salvat, però al remat m'he perdut. I per què t'has variat amb el teu germà, Perla? Buf! És que el meu germà Rayito sempre es burla de mi perquè tinc molta por a la foscor. M'apaga la llum de la dutxa vaporònia. A casa no fa més que espantar-me. Els seus amics em fan por i es burlen constantment. I també es burla perquè sóc coralana. Mare meua, Perla, eixe Rayito, no? Què vols dir? Deixa córrer, tu respira. I ara, des de la distància, què penses de tot el que ha passat? Doncs estic pesarosa. Trobo a faltar a la mare i al meu germà. La meua llar. Perla, gràcies a experiències com aquestes et faràs més sàvia. De vegades, quan perdem les coses, és quan aprenem a valorar-les. Però la família sap perdonar-les i sempre estarà al teu costat. Segur que la Maria Rayito m'estaran buscant. Segur. Jo et donaré un objecte màgic per a que t'ajudi amb la teua por a la foscor. Pren, és un tros de lluna brillant. Ella t'ajudarà. La llum de la lluna és molt especial. Moltes gràcies. Així podré veure la foscor i no deixaré volar tant la meva imaginació. Molt bé, Perla. I ara sols ens queda una cosa. Has de tornar a casa. Sí, però la veritat és que m'he perdut i sóc prou ruïna orientant-me. Però crec que el teu germà Rayito s'orienta millor que tu, tata.
Sí, però Rayito no està. Hola, Perla. Oh, Rayito! Però què fas així? M'has eixit a buscar-te i uns peixets un poc porigues. Em van donar indicacions quan et vas dir que era el teu germà. Com així un codi d'ajuda entre éssers de la mar i... No te'ls hauràs menjat, veritat? No, Perla. Han estat molt simpàtics i m'han ajudat molt. Et demano disculpes per sempre clavar-me amb tu. Hola, Rayito. El meu nom és Turti i ara mateix estem parlant la teua germana i jo de l'esport. Veritat que tu també en tens? No, Turti. Rayito no té por a res. T'equivoques, Perla. Ho he tingut por. Ho he tingut molta por. Tu por? Por a què? Por a perdre, germaneta. I m'he donat de lo mal que m'he portat amb tu. Em perdones? Clar, tonto Roncio. Però no vol continuar fent-me la punyeta amb la mare, eh? Ni un poquet. Rayito! Val, entesos. Era una brometa. Que bonico sou. I ara, abans que marxeu, em podríeu dir el que heu après avui? Que totes i tots tenim por? Io. Que no es deuen de burlar de la gent que ten uns gustos diferents, com per exemple Perla, que és coralana, ni és que tenim por. Molt bé, germanets, la por ens ajuda a estar alerta. Alerta a la foscor, alerta als depredadors, alerta a la pesca abusiva i als humans, alerta a cuidar-se quan es fem major. Jo també tinc por, però no és res roïn tindre por. Qui es burla d'això és un borinot de mare. Ah, doncs, saps el que et dic, Rayito? Dime. Borinot de mar, borinot de mar, borinot de mar. Ha, ha. T'estime, Perla. T'estime, Rayito. La foscor es enganya i és quan es entra por. Inventem, imaginem i la por alimentem. La por no és un problema. La foscor és un color. El color quan cau la nit que la lluna descobrirà. La foscor això és un color. El color quan cau la nit que la lluna descobrirà. No amaguem. Jo tinc por. Moltes gràcies i enhorabona a tota la companyia.
Ha arribat el moment presentacions, però en primer lloc podem dedicar la representació d'avui als nostres companys i companyes, Marc Zarzoso i Gemma Zarzoso, Iker Solà, Bruno Vidal i Àlex Quesada, que no han pogut estar així perquè estan malaltets. I ara sí, anem a llegir el nom de totes i tots els col·laboradors que hem tingut i els regalem un fort aplaudiment. A totes les famílies i mestres del centre que ens han facilitat l'escenografia portant les marraixes d'aigua i la roba que hem utilitzat per al vestuari. A Vanessa Sánchez Alarcos i a Salva Talents, pares de Salva. A Maria José Marrades, mare d'Adrià. A Núria Polache, per l'ajuda al llarg de tota aquesta setmana. A Maria José Ciscar, mare de José. Paquita Sánchez i Pilar García, iaies de Carla. I a Mari Grau, iaia de Clàudia, per l'ajuda en part de la costura. A la mestra en pràctiques, Neus Soler. I a la mestra Andrea Sassoloni, per l'ajuda en la part musical, així com al mestre Fran Lledó. A la mestra artística Ainhoa Ciscar, que amb el seu equip Paulini Sara s'ha encarregat d'ajudar-nos a crear i construir aquesta meravellosa escenografia. I al director artístic del projecte. Un fort aplaudiment per al mestre Benja Garzón.